quatre que hem organitzat i espero que bona llargada i que... Bueno, quasi a tres setmanes en tenim una altra que també és molt interessant, no té res que veure amb això, però aprofite que tinc el micro a la mà per dir-vos-ho, és sobre Palestina, Israel i tot això, en representació de les dues parts. Així és que crec que és el 15 de desembre, ja farem la propaganda quan la repartirem. Ah? Bueno, és que vaig a fer un bon hora, no? Sí. A veure què et diu, eh? Sí. Ajuda també. Molt bé, bona vesprada, gràcies Paco, benvinguts a l'última sessió, no?, d'aquestes jornades tan atractives que ha preparat el Centre Cultural Castellull. La veritat és que és un goig estar així i veure-vos, no? Volia des d'ací donar-li gràcies als membres, no?, del Centre Cultural Castellull per la gran feina que estan fent, no? Perquè la veritat és que és d'agrair i jo penso que en el poble mai ho urbanitzem, però tenim sort de tenir una quadrilla de gent tan implicada com vosaltres, no? Així que des d'ací us volia donar les gràcies i posar en valor tot el treball que feu. Penso que el poble de Castalla té sort de tenir-vos i de que estigueu treballant dia a dia. L'altre dia parlava amb Carles i comentàvem així en mistor de broma, diem, quina sort que tenim de que Enric Valor, aprofitant que ahir va ser l'entrega dels Premis Literaris, hagi nascut a Castalla. Tu imagina't que hagi nascut a Mil, no? Quina desgràcia, no? Tenim ahí... Jo sé que això era més broma, sé que hi ha gent d'on, no? Era més broma, ja sabeu que això són coses que contem. Però tampoc era important que hagués nascut a mi, l'hagués gaudit igual, no? La veritat és que tenim-vos a vosaltres que sou una mena d'altaveu, una mena d'hereus d'aquesta gran figura universal que és Valor. La veritat és que és un goig i des d'ací moltes gràcies, de veres. Molt bé, passa a presentar una miqueta el documental de manera breu, perquè ara Juli també parlarà. El documental és una producció que narra de manera, ara ho veureu, molt didàctica i molt entretinguda, un episodi amagat, un episodi deliberadament, diria, relegat del relat oficial, no?, de la historiografia. Perquè, per exemple, jo només coneixia la 9, Amado Granell, i em sonava un poquet de lluny, i fins que no he profunditzat, la veritat és que no li he tret profit a això. Pensi que és igual que la setmana passada, no? Parlàvem de la revolució del petroli i de com passa en puntelletes pel temari de segon de batxillerat, per exemple. I crec que hem de posar en valor aquests fets, no? Com el que ens ocupa avui, també. Està fora del relat oficial, per suposat, en l'estat espanyol, que no s'ha anomenat mai, i a l'estat francès troba que es va parlar d'això allà pel 2014, quan François Hollande va comentar que republicans espanyols van entrar a París en el 44, en agost, i van ser les primeres paraules del 2014. Crec que hi ha un monument que està per París una miqueta amagat, ja no ha estat, no l'he vist, però bueno, almenys alguna cosa és. Hem de recórrer la gent com Juli per a que això isca a llum, no? Vas a presentar-vos un poquet a Juli Esteve. Ell és de Pusol, de l'Horta Nord, és periodista i escriptor, i bueno, per allà, per la dècada dels 80, comença a treballar en el periodisme, a peu de comarca, a peu de carrer, apropant-nos un poquet la informació aquesta de primera mà. Treballa també als 80 a mitjans com El País, o l'Avui, del que és subdirector a Barcelona, troba, no, Juli? Després, la gran fita que m'agradaria remarcar és la col·laboració en la creació, l'engegament de RTVB, de Ràdio Televisió Valenciana, que comença a emitir allà per l'any 87, o sigui que Canal 9 té la mateixa edat que jo. Hem estat mano a mano Canal 9 i jo barallant-nos tota la vida. Tu no t'has mort durant 3 o 4 anys. Jo no m'he mort. Sí que va morir ahí i va renaixer d'altra manera, no? Eixa creació, no?, que està a l'Estatut d'Autonomia, que els valencians i les valencianes ens mereixem un mitjà de comunicació en la nostra llengua i de qualitat, no? Això té a veure, l'Estatut d'Autonomia ara mateix no sé en quin any es va instituir, però és això, i el 87 comença a retransmetre la Ràdio Televisió Valenciana. El que passa és que Juli deixa la casa en 1995, que és l'any que també guanya les eleccions del PP. No sé si tindrà alguna cosa a veure, això. Tot. En mans de Zaplana, no?, per aquella època. I torna a Barcelona a treballar a TV3 com a delegat al País Valencià, no? Estàvem comentant abans que va estar així a Castalla, cobrint una miqueta la notícia de l'Institut.
ya en el 2000 o 2001, no recuerdo, porque también era muy joven yo. Muy bien, después de ese trabajo a TV3, que va a estar como delegado, como corresponsal, digamos, ya crees InfoTV, que es crea como una alternativa a Canal 9 en aquella época. Una alternativa que pretenía un poco subsacar ese silencioso soroll cultural informativo que Canal 9 portava a terme per aquestes contrades del que tot el món coneixem. El que passa és que, altra volta, casualitat, el 2008, aquestes emissions d'InfoTV estallen, perquè es deneguen les autoritzacions de TDT. La Generalitat acaba amb aquestes retransmissions i naix ara la InfoTV que coneixem com una productora que es dedica a realitzar materials de caràcter històric i memorístic, com és el que ens ocupa avui, no? Entre altres títols, estava comentant abans, m'interessa moltíssim el tema de l'emigració valenciana als Estats Units, del que també parla Juli en un llibre i un documental. Crec que em va comentar que vas presentar l'altre dia del Mongo a Manhattan, valencians de Nova York, pot ser? El vas presentar? Al COI? Al COI? No, o sigui, el llibre... Els documentals tenen ja entre 9 i 10 anys de vida i hem fet 400 projeccions per tot arreu. Així hem estat en Ibi i en Alcoi, hem vingut a projectar-los. I el llibre que tragarem l'any 22 sí que m'ha anat a presentar-lo al COI, a la llibre. Molt bé, perfecte. Detroit? Detroit, així és. Bueno, doncs si puc fer el material perfecte perquè... Bueno, jo vaig estudiar història, però donen molta geografia, així que per al de tercer d'ESO estaria bé que poguessin veure aquest fenomen migratori que ens afecta, no? Perquè moltes voltes pensen que això dels fenòmens migratoris a nosaltres no ens afecta i és de Melilla cap al Vall, així que estaria bé introduir-nos una miqueta en això. Bé, des d'ací, Juli, també voldria donar-te l'enhorabona per la teua feina i per els teus estudis, també. Perquè has cursat en la Universitat d'Art de Catalunya Història, Geografia i Història de l'Art, tota la volta. És un grau, que és així. I també has obtingut el Premi Extraordinari, així que enhorabona per això, Juli. Sí. Ara passaré a comentar-nos algunes cosetes sobre el documental i com funciona els engranatges que porta tota aquesta feina. Gràcies. Moltes gràcies. Gràcies al Centre Cultural Castellú per haver-nos convidat a vindre, gràcies a l'Ajuntament de Castalla per acollir-nos i gràcies a tots vostès per haver vingut a aquest acte. L'any 1939, el 28 de març del 39, del port d'Alacant ix en direcció a Orà l'últim vaixell que du gent que fuig, refugiats, exiliats, que intenten escapar del que ells pensen que pot ser un perill per a les seves vides i, de fet, que ho hauria sigut a la vista de com actua la repressió franquista a partir d'aquest moment en què ells ocupen ja tot el territori valencià. En aquell vaixell anava una dona d'Elx, a qui nosaltres vam entrevistar fa uns anys, quan encara vivia, per això la vam entrevistar, si no, no hauria pogut entrevistar-la, lògicament. I li diuen Elia González. Ella era una xiqueta de 10 o 12 anys quan pujava en aquell vaixell i mos contava aquella experiència de fugir en el Stambruc cap a Orà. Ella deia que, encara que la contabilitat oficial parla de 2.200 persones, que allà en el barco n'anaven més de 3.000, no? Bé, el cas és que entre els passatgers d'aquell barco hi havia un militar republicà que havia arribat a ser general de brigada en l'exèrcit republicà, nascut a Borriana, veí de València i regidor a Oriola pel partit d'Azanya, Esquerra Republicana, que vivien a Amado Granell. Aquella gent era una gent que estava duent la boca la fel de la derrota i de la vergonya del que anava a viure en Espanya a partir d'aquest moment. Anaven derrotats, conforme igual de derrotats que havien eixit per la frontera de França, de Catalunya en França, entre gener i febrer d'aquest mateix any, dos mesos abans,
unes 150.000 persones que travessaren la frontera, la majoria civils, però també les restes de l'exèrcit republicà que havia combatut a l'Ebre i havia anat fugint i reculant cap a França. Vull que s'imaginen com era l'Europa d'aquell moment. Franco, amb l'ajuda de Hitler i de Mussolini, ha guanyat la guerra, així. En el 1 d'abril del 39 la guerra acaba i només 5 mesos després, el 1 de setembre d'aquest mateix any, Hitler invadís Polònia i esclata la Segona Guerra Mundial en Europa. En juny de l'any 40, Hitler arriba a París. França se rendeix i queda dividida en dos parts. Aquells refugiats espanyols que havien anat a França, igual que si estaven en Algèria, passaren de ser acollits, mal acollits, per països que no se fiaven un pèl d'ells perquè pensaven que tenien rabo i palles, perquè eren dimonis rojos, socialistes, comunistes, passen a ser enemics declarats del règim que comença a governar França en aquest moment. Perquè, clar, tant la França de Petén, col·laboracionista amb Hitler, com el mateix Hitler és l'enemic mortal, aquesta gent ho passa encara pitjor. Al Sàhara, allà ja hi ha els Granell i molts altres passatgers de l'Estambul i altres refugiats acaben treballant, en camp, acaben sent reclosos en camps de treball com Colom Beixà o Camp Mogà, i treballen en condicions pèssimes fent el ferrocarril transsaharià, patint un fred enorme en hivern i patint una calor extrema en estiu. L'any 40 Hitler està a les portes de Moscou, de Leningrad i de Stalingrad. Ocupa tota Europa. Tota l'Europa continental, tret de Suïssa, que és neutral, de Suècia, que és neutral, i d'Anglaterra i Irlanda, que resisteixen la invasió, tota la resta d'Europa és territori de Hitler però els seus aliats. Hitler anava a guanyar la guerra l'any 40. Vostès imaginen com hauria sigut una Europa en la que Hitler haguera guanyat la guerra? Jo no ho vull ni imaginar-me. Però ho tinguia a prop. I una de les coses que canvien la història és que, en contra de l'opinió de gent que ho veia, que tenia perspectiva de la història i sabia el que podia passar, el Japó bombardeja Pearl Harbor i els Estats Units, des d'aquest moment, que s'havien mantingut, si no neutrals, si almenys no volien intervindre perquè la guerra era una cosa d'Europa, entren en la guerra i canvia la balança, el pes. El bombardeig de Pearl Harbor és en desembre del 41 i ja a principis del 42 els soldats americans estan desembarcant en el Marroc, en Tunísia i en Algèria per a començar a intervindre en la Guerra Mundial, sinó a Europa. És un dels capítols que contarà el documental, perquè aquells soldats valencians, espanyols en general, que estan en Algèria, que s'han refugiat allà, com que li tenen molta ganeta a Hitler, intentaran, i ho aconseguiran, prendre part, allistar-se en l'exèrcit francès de la França Lliure i a partir d'ahir formar una companyia que és la 9, la història de la qual contenim avui. Per què els conte tot això? Perquè a partir d'aquesta entrada dels Estats Units en la guerra i a partir del sacrifici enorme, se parla de milions de soldats soviètics morts, a partir del sacrifici enorme que fa la Unió Soviètica en vides humanes, Europa, la vida, el destí d'Europa va canviar. Ja no va ser la guerra de la va guanyar Hitler, sinó que la guanyaren els aliats, les democràcies. Això s'hauria molt de parlar molt també, no? Però el resultat de la guerra a mi m'agrada molt més que no l'altre. I me fa molta coseta pensar que a que la vida en Europa hagi sigut millor, que s'implantara un estat de benestar després de la guerra, també en part perquè als Estats Units els interessava parar a la Unió Soviètica i allà abocaren molts duros perquè en Europa es visquera molt bé i que Europa diguera que bé, que bo que és Occident i que bones són les democràcies i no el comunisme. A aquest resultat final van participar molt poquet, però van tenir una ajuda decisiva uns pocs valencians.
Granell va ser un d'ells. I com veuen en la pel·lícula, Granell és realment un heroi que fa coses extraordinàries. Se juga la pell, allà cada volta que li toca jugar-se-la, perquè ja dic, no li té por a la mort, i és aquells que va avant, no? Però no és l'únic Granell, no és l'únic que va ajudar això. Quan nosaltres fèrem fa uns anys, no contava la companya, aquella investigació sobre l'emigració valenciana als Estats Units, una de les coses que vosaltres raonàvem al principi, abans de començar a fer entrevistes, és la següent. Si els valencians emigraven als Estats Units entre l'any 6 i l'any 20, i en companyia de la immensa majoria d'homes, també viatjaven un grup de dones important, dels 15.000 hi havia unes 1.000 dones aproximadament, sabent que allà es van casar, sabent que allà van néixer xiquets, i que aquests xiquets que naixien l'any 18, 19, 20, 21, 22, quan arribà la Guerra Mundial tenien 20 anys i estaven en edat militar. Què no podrem trobar algun valencià o fill de valencians, americà ja, que participava en el desembarcament de Normandia? Era una de les coses que havien calculat que podíem trobar si teníem molta sort. Un dia estant a Gata, ahir a la Marina, en casa d'unes dones que tenien uns cosins en Amèrica, mos digueren que el seu cosí els havia enviat unes memòries de la seva vida. Deixen-les fora. I començava a passar pàgines i de repente una de les pàgines posava l'altre en un titular que deia Desembarco en Normandia. I tal, l'hem trobat. Va ser un dels moments més emotius d'aquella investigació perquè havia el fet de trobar una persona que haguera ajudat a guanyar la guerra a Hitler, que havia sigut el responsable de la derrota de la República en Espanya, a mi això em satisfeia. Anàvem als Estats Units i l'entrevistàvem, i això li deien, perquè va morir en desembre passat, li deien John Signes. John Signes Fenoll, perquè sa mare era Fenoll del cognom de Gata, d'Oliva, i el pare era de... Perdó, John Signes... No, he barrejat un altre cas. John Signes i l'econòm de la mare era Arnau. I aquest home l'entrevistàvem i en accent americà, però parlant valencià que havia d'estar els pares, mos contava tota aquesta aventura seva en l'Europa de 1944. Hi ha, per tant, més casos. El conegut és Granell. I per recuperar la seva memòria, per intentar fer-li l'homenatge que el silenci del franquisme i de la República Francesa havia deixat caure sobre ell, van voler fer aquesta pel·lícula. Arran també de la publicació d'aquest llibre que tenen ací, que és també de l'any 17, que es diu exactament igual, Amado Granell i valencià que va alliberar París, el va editar Austro-Hongarès de Vapors, una editorial que es va proposar fer conjuntament el documental, i això és el que fèiem. El documental està ací, el va aprovar a punt quan començar i ja s'ha passat un parell de voltes en les emissions de punt i jo crec que aconsegueix d'alguna manera això. Granell tingué la mala sort que va morir l'any 72 o 74, no recordo, sempre em vaig a les dates. Morir en un accident de cotxe quan ja estava vivint a Espanya perquè havia pogut tornar de l'exili. Però clar, tornar de l'exili, quan torna de l'exili als anys 50 ningú fa cas d'ell, perquè en l'Espanya dels franquistes dels anys 50 que un senyor haguera sigut el que alliberà París, perquè va ser el primer en arribar a l'Ajuntament de París, era una història que no interessava. Quan arriba el moment de recuperar la seva memòria, que és l'any 75, ell ja s'ha mort, per tant ningú el coneix. I és gràcies al treball que fa Evelyn Mesquida, que cap a l'any 2003 o 2004, crec recordar, publica un llibre sobre la 9 i conta la gran història de la 9, la companyia que va ser la primera en entrar al París encara ocupat pels nazis i que va aconseguir arribar a l'Ajuntament de París i davant de tots ells a Amado Granell. Podem fer això, encara que sigui una certa exageració, perquè evidentment un home sol no hi ve a París, però sí que és de veres que va ser el primer en arribar a aquell París encara ocupat pels nazis. I de fet la 9 és la que aconsegueix la rendició del comandant von Schochitz, que és el comandant militar nazi a París. No m'enrotllo més perquè jo sol parlar massa, no tinc ganes, no vull destorbar-los la visió de la pel·lícula. M'estime més que veig en la pel·lícula
He portat el llibre per si volen vostès comprar-lo al final i espero que els agrade i en tot cas després de veure la pel·lícula podem continuar parlant, pregunten a vostès els dubtes que tinguen i espero que els agrade. Moltes gràcies. Fa 45 anys que el nou Clavell i la persona que era dipositària de la seva memòria, que era Lina Gaubeca, la seva dona, quan l'entrevistem, ella diu, no quiero acordarme, no, no puedo acordarme perquè tenia Alzheimer, no pude contarnos res de la vida de Granell. La memòria de Granell que he pogut recuperar és lo que Pérez Oca, l'historiador este d'Alacant, vos conta, perquè ell sí que ha tingut contacte amb Lina, quan Lina encara estava bé, i és ell el que va contar totes aquestes anècdotes de l'hotel de Saragossa i de la... i totes aquestes coses, no? Però ja fent tard a poder tenir una bona versió directa de la història per part de Granell, i per tant, aquesta és una història que s'ha hagut de construir a partir dels testimonis dels historiadors, de Sigel García, de Mesquida, que han investigat la Nueva i presentar coses, i sobretot la de Rafael Gómez, l'últim supervivent de la 9, que ahir, quan entrevistaren, tenia 96 anys, estava viu, era l'any 17, però en l'any 20 va morir quan ja tenia 100 anys de Covid. Ja 100 anys ja havia tingut una vida molt llarga, no? Però de veres que era l'últim supervivent i estem contents perquè encara poguérem entrevistar-lo, arribar a temps que ens contara les històries, la seva convivència, la seva versió, la seva visió de tota aquesta peripècia heroica que van tindre aquelles persones que, com deia al principi, els devem que avui la vida en Europa, avui i aquests 80 anys que han passat des d'aleshores, la vida en Europa ha sigut prou millor del que hauria sigut si Hitler era allà. Estic a la seva disposició si volen fer alguna pregunta o algun comentari. Hi ha com una, això, com una espècie d'amigaors de la nova fundació de la companyia, de la 9, no? Perdona, és que no... Com una espècie de grup que està ahí, no? Com... No, no sé si... Fundació de la 9, relacionada amb la companyia de la 9. Sí. N'hi ha com un, no? Hi ha una associació d'amics de la 9 que funciona des de Madrid, que és alguna de les persones que m'he entrevistat, que van constant també algunes coses de l'arribada a París i tot això, que hi funcionen molt bé en internet, en Facebook, són molt actius. Però jo crec que ahir la recuperació de la memòria... La recuperació de la memòria de la 9 i del que passava en París en aquests anys, li devem a Evelyn Mesquida. Ella és la primera que investiga el que va passar, la que encara arriba a temps d'entrevistar a molts dels integrats de la 9, quan encara quedaven molts, i és la que publica el llibre sobre la 9, i és la que fa memòria, trau a la llum un fet històric cert però amagat, comprensiblement amagat, i ara explicaré per què, que era això, que van ser els espanyols els primers en arribar a l'Ajuntament de París. Hem d'entendre com estava França en aquells anys, de vol, si algú ha sigut sempre, ha sigut un polític molt espavilat. Ell sap que té una única oportunitat de fer-se valdre en un país que està partit en dos. França tingué molts col·laboracionistes, potser no sé si la meitat de la població, però moltíssima gent estava a favor de Pétain i en contra de favor de Hitler, per tant. I si França dividida en dos és la que hi vol cosir, vol suturar, i ell se presenta aquest dia que arriba a París, quan han conquistat la ciutat ja, se presenta com el capdí de tota França i parla de la França eterna i parla de que París s'ha alliberat a si mateix amb l'ajuda dels exèrcits de França. No pot nomenar ahir els espanyols, políticament hauria sigut una bestiesa. És una gran injustícia històrica, però que està comprensible des del punt de vista de Gaulle i del seu interès en ser el gran líder de França com havia sigut el gran líder de la resistència.
I això explica perquè després d'aquella desfilada en què sí que se'ls reconeix i els honors, a partir d'allà ve el silenci. Clar, veus ara aquest discurs de François Hollande, president de la República, aquell 24 d'agost de l'any 2014, en el 60 aniversari de la, 60, no, 70 aniversari de la, conquista de París, de l'alliberament, que fa en públic aquest homenatge a la 9 i als republicans espanyols i emociona. Jo, aquesta pel·lícula, per aquí està allà moltes voltes i no puc evitar emocionar-me cada volta que la veig, perquè realment compta fets molt importants, molt transcendents, i que van suposar, com diu la pel·lícula, un dels dies de més alegria que puga recordar-se en l'Europa del segle XX. No? I en aquest sentit, és important el treball de memòria que fan els amics de la 9, però jo vull que sí recordar que el segle XX es crida la primera que alça la bandera. I l'altre gran factor que ha ajudat a recuperar-se de la memòria, que no és casual, és que l'alcaldessa de París és de família espanyola. Ella coneixia aquesta història i ella és la que ajuda a que en París se reconega. Avui en París, en la plaça de l'Ajuntament, hi ha el jardí d'homenatge que evoca la memòria dels republicans espanyols, ja hi ha la placa que honora el fet aquell, no, que van ser espanyols, en ell, en aquest cas, un valencià, el primer a arribar a l'Ajuntament de París la nit del 24 d'agost del 40. Més coses. ¿Te se va quedar material per traure en, en el documental o ha recuperat tot? Bueno, l'altra cosa que és, a propòsit d'això, pràcticament el més interessant s'ha contat, no? No, sempre la versió que es conta en un llibre sempre és en molt més detalls. Nosaltres en el documental ens tapa una hora. Si nosaltres transcrivim tot el que diu el documental a paper, són 10 fulls escrits, només. Vols llegir 10 fulls i dura una hora i això és el que compta el documental. El que és interessant, i jo crec que sí que va ser una gran aportació nostra, és haver localitzat imatges de Granell. Vostès saben el difícil que és trobar imatges d'un soldat poc conegut en general, que no consta el seu nom en cap arxiu cinematogràfic. De fet, nosaltres tenim una empresa britànica que és la que, a la que li comprem materials d'arxiu, que controla que milers i milers de metres de pel·lícules, de noticiaris de l'època, de qualsevol fet que hagi passat en tot el món, en tot el segle XX. I estan digitalitzats i estan catalogats, de manera que si tu dius un nom, apareixen automàticament totes les bobines en què hi ha imatges d'aquesta persona. La nena no està. Però sí que estava de coixí. El poble de Normandia, on hi hagués aquella batalla. I diuen, passa-nos tot el que tinguis de coixer. I hi havia, com que hi hagués una batalla important, doncs hi havia prou imatges, els americans havien gravat imatges, havien filmat imatges. I tot, repassant aquestes imatges, de repent, no es pot dir, vostès imaginen l'emoció que ens va donar, veure que estava Granell en aquell carro de combat disparant, no? Perquè això era havien trobat algo que estava sense catalogar, i havíem pogut veure per fi a Granell en combat en França ahir, i després en el jeep ixe que està damunt en el capó del cotxe, estan ahí mirant un plano i és Granell el que està ahí. De fet, se'l sent parlar també en la versió original, se'l sent parlar en un francès, i sabem que és ell perquè l'accent que té és un accent molt, molt d'ací, no? No és un accent francès. No? I això va ser d'alguna manera l'aportació principal que fèrem a lo que ja sabia, perquè realment la història de Granell ja s'havia publicat, però nosaltres volguérem buscar novetats i això és, jo crec, que és de les més importants. No, no us deixarem res per publicar. A més, home, ja morro, si volen. Granell troba Lina Gaubeca i Lina és amiga de la seva filla. Lina ja no se'n recorda i quan Lina diu me presento una amiga, l'amiga era la filla de Granell. I s'enamora ell d'ella i ella d'ell, i ahir se trenca el matrimoni. És molt clàssic això, un home de 50 anys en una xiqueta de 22. Clàssic, perquè la literatura està plena
des de l'Olita de Nabucov a molts més, això existeix, això passa, perquè va ser una bomba en aquella família, clar. Entonces, passa que aquest tipus d'històries que ja és vida privada, ahir no hem entrat. Volem ser discrets, contar que no podíem obviar la nova relació que d'Arella comença als 150 amb l'Ina Gaubeca, perquè forma part de la biografia i s'ha d'explicar. I no volíem tampoc ofendre a cap família perquè sabem que ahir no hi ha hagut massa bona relació. No? Però ho contàvem, és a dir, s'ha contat d'aquesta manera discreta i sense fer morbo. I jo crec que sí, que no m'ho sentia fàcilment responsabilitat. Alguna cosa de vida privada de Granell, privada, no he contat ni contaria tampoc, ara vaig. Però com a part ja de coses que no són del personatge, la vida particular sempre és particular i ahí no entraré. Més coses? Digue'm. A mi el que m'estranya és això de que arriba el ring, que ja més mans i la cara que ja estic fart, ara ja me'n vaig cap a casa. Ja tinc prou. Això no és normal, en un exèrcit i menys en una guerra. Bueno, però... Ara m'he cansat i me'n vaig. Vostè ha de pensar en una cosa, el Fribla ho diu, té 44 anys, o 46, està combatent no en un despatx, està sempre en primera línia, jugant-se la vida. Està combatent ja des de l'any 36, 8 anys de guerra, jugant-se la vida i la pell a cada situació. Me'l puc imaginar, ja està, perquè a més, ell, la promesa que s'havia fet era arribar al Rin. Això del Rin no ho diu quan està en França allà, això ho diu estant encara en Algèria. Ell promet, diu, jo arribaré al Rin i ahir llavors les mans i acabaré la guerra. I ho aconseguís, té l'objectiu complit, i ha alliberat França. Diguem-ne que pot pensar que el que passa a Alemanya ja ho ha declarat amb els americans, ja no és cosa tan meua, perquè la guerra ja estava pràcticament guanyada i ell està realment cansat. A ell influeix molt, això es conta bé en el llibre, no tant així, la batalla dels Vosges. Aquesta batalla és molt cruel, ahir mor molta gent de la 9, molts dels espanyols moren ahir. Quan arriben a Estrasburg en queden només 16, perquè alguns se n'han anat, ja està, però altres han mort en aquestes batalles en el Sarsell i l'Orena, i això ell ho viu també amb molt de patiment. Està cansat, espetxat de la guerra, cansat de voler tantes morts i d'haver matat tanta gent també. Jo crec que és comprensible, no puc imaginar res. Però que els mandos li donen permís per anar-se, això és el que m'estranya. Home, són voluntaris, estan ahir... Ell no té cap obligació d'estar fent la guerra, no és francès, però ho ha fet i ja... De fet, ho han reconegut. Leclerc en persona va saludar-lo el dia de l'esclava de París, vull dir que, en sentit, no crec que fos l'amo, però, en certa manera, ells feien ahir el que volien, perquè eren realment persones que lluitaven per un ideal, no tant per un interès, evidentment per interès no tenien cap, és que el de combatre a Hitler i cobrar-se la factura que els havia de veure així en Espanya. Una pregunta. Sí. Ell, com els altres de la 9, les sentaria molt mal la postura quan van perdre la guerra a Hitler i que tota Europa es va abraçar a Franco, no? Això seria potser decisiu per tal de dir prou. Suposo que també seria un altre element a tindre en compte. De totes maneres, ell deixa l'exèrcit i la guerra quan arriben a Estrasburg, i això deu ser finals del 44, primers del 45, és a dir, la guerra encara no ha acabat. Ixa decisió dels aliats de no intervindre en Espanya encara no s'ha produït. No sé si ell és previ. Després, evidentment, quan se produeix, perquè en la nova geopolítica mundial Franco pot ser un aliat interessant de cara a combatre el comunisme, que és el gran enemic que es veu vindre. Això ja passa després, les conferències de Yalta, de Potsdam i de Teheran, que reuneixen primer a Eisenhower i després a Truman, amb Churchill i Stalin, estan en aquests mesos produint-se per a repartir-se el món i saber el que passarà. Els occidentals ja saben que Rússia, la Unió Soviètica,
ocuparà des d'Europa i sabem que és una influència decisiva i ja se preparen per a parar els peus a Stalin, buscar aliats anticomunistes i, sobretot, inundar Europa de dòlars en el pla Marshall, que és el que realment ajudarà a la recuperació d'Europa, el que generarà i el que també ajudarà a crear l'estat del benestar, a que se consolidaran democràcies, perquè els americans els interessava democràcies consolidades, que en un nivell de vida que fora creixent, ve la fundació de la Unió Europea, és a dir, tot aquest procés és un procés en realitat que en gran passa de veure també mirant el que hi havia a l'altra banda del teló de ser, i era de fer-se valdre i crear una democràcia i un benestar molt més alts que el que poguera passar en Rússia i els seus aliats, no? En aquest sentit, és comprensible, no dic que estigui a favor ni en contra, però que la jugada està clara i és això el que passa. En aquest context, pues, te poses en la pell dels aliats occidentals i diuen, pues, clar que m'interessa més és anar a l'abraçar de Franco. A més de veure és que tampoc això tampoc és incondicional. El discurs del franquisme va canviant. La salutació braç en alt deixa de fer-se en públic a partir de quan els aliats comencen a guanyar la guerra. Els afusellaments d'estudis humaníssims ja han acabat. I l'any 46, la immensa majoria dels presos polítics ixen de la presó. Perquè s'ha aprovat el fuero de los españoles i no sé què. No, perquè els americans ja l'han dit a Franco, Paquito, no entrem, però tu vas a començar a fugir, eh? Doncs hi ha una eixida massiva de presos polítics l'any 46-47. Molts d'ells havien tingut pena de mort, penes de mort commutades en 30 anys de presó, per auxili a la rebel·lió, que s'ha de mandar coses, no? Però es deia que a partir d'ahir, sí, jo crec que hi ha una influència certa dels americans que moderen la dictadura, la fan més suau. De fet, per lo que jo tinc entès, les penes de mort, les úniques penes de mort que aplica el franquisme a voltes per la llei de fugues directament, és contra els que continuen combatent el franquisme en armes, és a dir, els maquis. Els presos polítics, a partir del 42, jo crec que ja s'acaben els afusellaments i tot lo de Paterna, això ja s'ha acabat en aquest moment, perquè la repressió ja ha acabat. No necessiten matar més gent, o no volen matar més gent, o no es convé matar més gent, perquè ja s'han adonat que la guerra comencen a perdre-la a partir de l'entrada dels americans en la guerra a finals del 41. Llavors, ahí el règim més que para i falta, que diu, anem a cuidar-nos les esquenes perquè poden vindre per nosaltres, anem a fer-nos valdre com a aliats. I clar, això suposa un gran disgust per als combatents espanyols en França, que hi ha molta gent, no sols Granell, des d'Algèria, molts soldats republicans s'han convertit en guerrillers de les forces franceses de l'interior de la resistència i estan combatent per tot França, sobretot pel sud, encara de guerrilles als alemanys. La major part d'aquesta gent està coordinada pel Partit Comunista. És la gent del Partit Comunista que organitzen l'operació Reconquista, l'entrada a la Vall d'Aran, amb l'esperança de forçar que els aliats peguen darrere perquè no tenen massa gana, però entrem, a veure si ens ajuden i venen darrere. I darrere d'ells no hi ha ningú. Això estem parlant del 44, encara, de l'estiu del 44, poc després de lo de París, és a dir, que no, per interès dels republicans no va ser, però la realitat és que els aliats no volen complicar-se la vida en una operació contra Franco perquè no els interessava. Lo que más para lo yo que se me sembla recordar haber leído que es Churchill el que s'empenya en no tirar a Franco, que la resta de los aliados sí que estaban propensos a entrar en España y enviarlo a hacer la mà. A ver, Churchill es un político conservador y muy anticomunista y ell a Anglaterra hi havia
Partit Comunista, igual que hi havia aliats dels nazis que hi havia, i coneixia de prop o temia que pogués haver algun contagi revolucionari, perquè des que triomfa la revolució soviètica l'any 17, els brots revolucionaris, tant sobretot en Alemanya, que n'hi ha, els forces conservadores tenen por que això acabi triomfant en algun lloc, perquè Rússia està ahí i ahí demostra, els bolxevics soviètics demostren que poden fer-se en el poder, no? Està a l'altra punta. Sí, però que és la idea de la dictadura del proletariat, la idea de la igualtat entre les classes populars, les classes treballadores, i la idea del marxisme ha triomfat. Llavors, a partir d'ahir, l'Occident es posa en guarda. De fet, abans es parlava de la migració valenciana als Estats Units. L'any 20, els Estats Units tanca la frontera als espanyols i als italians perquè no volen que el centre en elements esquerrans, sobretot anarquistes als Estats Units, i perquè té el que diu la por als rojos, no? No és car, els anglesos. I que l'Occident està preocupat ja des de 20 anys o 30 abans de que el comunisme pugui triomfar. I de fet, la vida mensual que va ser Churchill el que va parar els peus als intents d'això, però és una mica per això port a que pugui triomfar en algun lloc una revolució comunista. De fet, la mentalitat de les democràcies occidentals en la guerra d'Espanya també va un poc per ahir, perquè no volen, no, es molesta, o estan preocupats perquè Espanya pugui caure i convertir-se en un país de l'òrbita soviètica. Digue'm. Redundando en lo que dice el señor, justo en ese momento que estáis hablando, después de la Segunda Guerra Mundial, los comunistas están en el gobierno en Francia, en coalición. Sí. Y en Italia el comunismo es muy fuerte y por eso se potencia a los democristianos a través de la mafia, que habían, a través de la ayuda de los mafiosos que habían ayudado a liberar Sicilia. Sí. No sé si recuerdas. Sí, sí, sí. El desembarcament d'Amèrica i Sicília és a través d'això. En la part europea occidental. Sí. Sí, de fet, el Partit Comunista a França és un partit molt poderós i, com diu el senyor, efectivament, en el primer govern de De Gaulle, de la França lliure, és un govern de concentració nacional, una cosa nacional, en què hi ha presència de comunistes. El ministre de Sanitat de França, en aquella època, és del Partit Comunista. I, de fet, és el que va ajudar a consolidar un hospital que funden en Toulouse els republicans espanyols, comunistes, i que arriba a ser l'hospital de referència per a tot l'exili espanyol, per aquesta complicitat que tenen els comunistes. Els comunistes de cada país diuen que Occident els respecta una miqueta. És a dir, els francesos, per França, no va contra els seus comunistes, igual que Itàlia tampoc va contra els seus comunistes, perquè sap, crec jo, que no van a governar, que no van a ser majoria. De fet, l'any 50, crec que és, hi ha una operació en França motivada per pressions americanes i per la part espanyola, també pel franquisme, per a que França detinga a totes les cúpules de dirigents dels partits comunistes exiliats que estan en França. És una operació que es diu Operació Podero Paprika, i una nit detenen a centenars de dirigents comunistes, de partits comunistes com el d'Espanya o com el PSUC, que estan en Toulouse, en la seva zona, i són detinguts i deportats a Algèria o als països del teló d'acer. Però, a pesar que ja dic que el Partit Comunista francès està en el poder o ha estat en el poder, però, en canvi, aquesta operació anticomunista no afecta els comunistes francesos, que queden una miqueta a part. És a dir, tot això acaba sent pressió contra els comunistes estrangers en França. I en Itàlia és un altre cas paradigmàtic. En Itàlia els comunistes haurien pogut arribar al govern, però la pressió i les operacions i la trama política i l'enginyeria que se fa per a evitar-ho, durant molts anys mai ha arribat el Partit Comunista d'Itàlia a governar, que al final jo crec que inclús tot allò de l'eurocomunisme,
quan abjuren del comunisme de Stalin, de la Unió Soviètica, i aposten per fórmules democràtiques, l'eurocomunisme, que es va dir, que ho porten avant Marx en França, Berlinguer en Itàlia i Carrillo en Espanya, és una miqueta producte de tota aquesta època en la que ni per la revolució ni per les urnes sent un partit afegissadament comunista i de violència soviètica han pogut arribar a governar perquè no els deixen realment. Allí jo m'imagino l'actuació dels serveis secrets americans i de les delegacions occidentals contra això seria constant per a controlar-los i evitar que arribin a governar mai. No? Crec, vaig dir, tampoc soc un expert en això, però el que tinc dret és que jo vaig dir. Alguna cosa? La imatge de gran d'ell en el cotxet, dice que havien parla del cotxe que conduís Granell en la desfilada del 26 d'agost del 44, efectivament. El que passa és que algú diu que és un Opel, però no és un Opel, és un Tatra. La meva nom diu que és un Tatra, que és la marca realment del cotxe, encara que el Sánchez Pérez Oca diu que és un Opel. Però sabeu que és un cotxe molt destartalat perquè aprofitaven el que tenien, lògicament, no? I el que podien incautar els alemanys també. No sé. Alguna pregunta més teniu? Bé, doncs jo, per la meva part, només vull insistir en l'agraïment per haver vingut, per haver volgut escoltar aquesta història. Es convide a que si hi ha gent que no l'ha vist de la pel·lícula i té interès, en la web d'Apunt està disponible, es pot veure, i ja posats, es convida a veure també en la web d'Apunt altres dos productes que hem fet nosaltres i que s'han vist en la Televisió Pública Valenciana. Una, no té res que veure en tot això, és la narració en documental de la vida i miracles, mai millor dit, de Sant Vicent Ferrer, que farem l'any 19, com en el motiu del 6è centenari de la seva mort. Jo crec que és una bona aproximació a la figura sense beateries i tampoc sense fer cap iconoclàstia en respecte per la figura històrica. I l'altre és un documental que vam estrenar el mes d'octubre en Apunt, que es diu Negar la pau, i que és un documental sobre tot el treball que s'ha fet per exhumar les víctimes dels afusillaments que hi hagués a Paterna, en concret en la fossa 126, i és una bona narració de la lluita de les famílies i del treball que des del govern del Botànic es feu en aquests anys per a recuperar la memòria d'aquelles persones que foren assassinades i, el que és més greu, sabent dels assassins que eren innocents. I això és la part que se li pot retraure al franquisme, que sabia perfectament que tots els afusillats de la postguerra era gent que no havia matat a ningú, perquè lògicament, dic jo, és que haurien matat a gent, no estarien així esperant a veure què passava, però havien a fugir, es quedaren els que es creguen aquell missatge de Franco de que els que tenen les mans límpies de sang no tenen nada que tenir. Mentia, és que van ser tots aquests els que van matar. No? La pel·lícula és un homenatge a ells i com esta és, també l'hem fet a nosaltres per encàrrec d'Apunt per a traure a la llum la història d'aquelles persones i sobretot de les famílies que han patit un calvari durant tots els 80 anys, primer les dones, després els fills i ara els nens per intentar recuperar la seva memòria. Moltes gràcies a vos que teniu així llibres, si voleu adquirir-ne algun, i moltes gràcies per haver vingut, esperem que us hagi agradat molt. Fins a la pròxima.